El partit contra Cap Verd suposarà el debut de Gerard López com a seleccionador, una decisió de la qual el president de la Federació Catalana de Futbol, Andreu Subies, cada vegada se sent més satisfet, tot i que confessa que per la banqueta es van sondejar altres noms com el de Tito Vilanova. S'ha passat l'impàs de l'entrenador com era el Tito a Can Barça, la possibilitat de que també agafi les regnes d'aquest partit, però per circumstàncies personals i amb compromís que té en Can Barça no pot assumir aquest tipus de reptes. El futur tot ho dirà, no? La selecció africana era el rival amb més potencial que es podia portar en data nadalenca a un equip que es va quedar fora del Mundial per ben poc. No tenim data perquè el que és en aquest cas el Barça i l'Espanyol tenen competicions, no és el mateix fa 6 anys o 5 anys el tema calendaris dels que tenim ara. Ha canviat molt i un jugador que podrà estar al partit de la selecció a l'any pot jugar 70 partits. L'elecció del rival s'obre extraordinàriament quan es tracta d'una altra data. En aquest sentit, pren forma un partit de selecció a Girona a la primavera, però encara s'està treballant la data i en el rival. Es parla amb el president del Girona amb la possibilitat de, no tan solament amb la selecció, sinó amb la Copa Catalunya i molts actes, no? El que està clar és que no ens queden moltes dates al calendari i una possible data seria sempre a l'acabament de Lliga i enguany que tenim Mundial intentar fer un partit abans del Mundial. Girona pot ser l'inici d'un procés de treure la selecció lluny de Barcelona. Lleida també seria una altra de les ciutats que podria allotjar en breu un matx del combinat nacional.